Jo vaig triar Medicina Familiar i Comunitària perquè crec que és l'especialitat més completa, amb una visió més centrada en el pacient, més integral. Vaig decidir fer aquesta especialitat perquè et permet fer una continuïtat assistencial, un seguiment del pacient, no? I veus el pacient al llarg de totes les etapes de la seva vida. Em tenia molt clar des de que vaig fer les primeres pràctiques d'infermeria, i realment perquè em permet també connectar molt bé amb les persones, ja no només amb el mateix pacient, sinó amb l'àmbit també familiar, social. I a més és molt important treballar en equip, perquè a part de, no, amb el metge, doncs, intervé també la infermera, la treballadora social, tenim nutricionista, tenim psicòleg. A mi una de les coses que més m'agrada és el tractar amb el pacient, la relació de confiança que s'estableix en la consulta entre el pacient i la infermera, que dona lloc a la continuïtat, i bueno, l'autonomia que té la infermera en la consulta també m'agrada molt. Són les 9 del matí i res, avui hem acabat ara les analítiques i bàsicament toca domicilis, o sigui, si voleu m'acompanyeu. El que més m'agrada és poder anar a casa dels pacients, no? Conèixer-los de manera real i la confiança que posen en tu, no només en qüestions mèdiques, sinó també a vegades amb altres dubtes que tenen i venen a demanar consell. Jo crec que el valor més important és la responsabilitat. Al final, som responsables de la salut d'aquests pacients. L'oxigen a quan li sortia? Què deia? Sortia 88, 89. Amb els valors que més m'identifico de la primària, jo crec que és l'atenció centrada en la persona, des d'una visió integral, no? Tenint en compte tot el seu entorn, ja sigui la família, no? Conèixer el poble en el que viu. Jo crec que és el que diferencia la primària de totes les altres especialitats. Ja hem revisat l'agenda amb la meva tutora i ara començarem la consulta. Sempre tens el tutor al costat, anem visitant i al final del dia doncs, comentes doncs, tots els pacients que has visitat. No, també és la persona amb la que tens la confiança de comentar-li si alguna cosa no va bé en una rotació o si has tingut una mala guàrdia o si tens algun dubte. És com el teu pare o la teva mare a nivell professional. No? Al final és la persona que t'ensenya tot el bo de la medicina i que et va guiant durant tot el procés d'aprenentatge. El dia a dia al CAP per un resident és el dia a dia de lo que fa el teu equip. Ets un més de la família, ets un més d'aquí del CAP i sempre estem desitjant que arribin nous residents perquè al final també és una forma de que entren nous aires i noves formes de fer. Els infermers ja hem treballat abans de fer l'especialitat, doncs cadascú ja té també les seues manies, les seues coses, i bueno, això també t'aporta perquè cadascú té una experiència. Jo crec que tot ajuda, no? Tenir professionals que estan predisposats a acompanyar els residents i tot un equip que té ganes d'acompanyar-te i de formar-te. És molt guai. I t'entenen com a resident, entenen que estàs en un procés de formació però que alhora tampoc ets un estudiant, que tens moltes habilitats que pots anar aprenent o que ja pots haver adquirit i que tens un grau d'autonomia que has de fer servir. O vas a prendre un cafè, o algun dia pues, sortim a sopar o a dinar, perquè al final doncs, tens una relació que fora de la feina també és important. No, els residents és el meu grup social. Si ells no estigueren i estiguer ací sola, la meva vida se focalitzaria només en la formació que tinc ací. Ja si tinc com una via d'escape també de relació social amb ells i de fer plans. Estem aquí després de tot el dia de treballar. Vinc a jugar una estoneta a bàsquet, que és el meu hobby. Tinc temps per fer-ho i realment és el que em relaxa. Per mi el moment de venir a nedar és la desconnexió del dia, de poder trencar amb la rutina i ser jo. A qualsevol persona que dubti de si agafar primària, jo li diria que no ho dubti, que és una especialitat supercompleta, superbonica. Doncs jo li diria que és una especialitat que és molt completa, no? Perquè tractes molts aspectes de la vida del pacient i que la proximitat que hi ha amb el pacient i el tracte que hi ha és molt difícil amb altres especialitats. Que miri sobretot què és el que li agrada, amb què se sentiria còmode treballant, perquè al final és tota la vida a la que ens dedicarem a això. Al final el que hem de triar és allò que ens omple i el que ens fa feliços.